La pluja d'aquest cap de setmana ha permès celebrar les processons de Setmana Santa a Riudoms i a Vandellòs. En canvi, a l'Hospitalet, l'aiguat del divendres a la nit va impedir que les cofradies sortissin al carrer a fer la tradicional processó de Setmana Santa. Aquesta tradició és un dels actes més destacats i populars de la Setmana Santa. Per l'Església significa commemorar la passió, la mort i la resurrecció de Crist. Com que el municipi té 5 nuclis de població, les processons de Setmana Santa es reparteixen el calendari. Així, a Vandellòs i Riudoms, els veïns van sortir en processó dijous a la nit, mentre que a l'Hospitalet s'havia de celebrar divendres a la nit. A Vandellòs i Riudoms no hi ha passos de Setmana Santa. Tots els veïns que participen a la processó recorren el poble seguint el Crist que surt de l'església i encapçala el seguici. La de Riudoms va ser la primera. Els veïns van sortir en processó dijous a 2:15 de la nit. Cada veí amb la seva espelma van recórrer els camins del poble acompanyant el Crist. Una hora més tard, a 2:15, començava la processó de Vandellòs. Aquí una de les curiositats és que encara es manté el costum de que alguns veïns armats vigilin les cantonades dels carrers per evitar que els assaltants robin a les cases. Amb la vista posada al cel i esperant que les prediccions de pluja no s'acomplissin, els veïns de l'Hospitalet es van reunir divendres a la nit a l'església de Sant Pere. Tot estava preparat per celebrar la processó pels carrers del poble i fins i tot es va arribar a treure el Crist i a la Dolorosa. Però quan va sortir el Sant Enterrament va començar a ploure amb força i es va haver de suspendre la tradicional processó de Setmana Santa a l'Hospitalet de l'Infant.